de Bolfevics perquè val molt la pena. Passarem molt bona estona. Després, com sempre, farem la roda de poetes. Que es preparin els poetes, no sé quan serà, però bé. I gràcies per haver vingut una altra vegada i sobretot els hi desitjo un bon Nadal. Ja ho farem. Ja veureu que l'obra és forta d'argument, però tenint en compte que estem tocant Nadal, i Nadal és amor, i Nadal és comprensió, i Nadal és pau, veureu que potser l'obra ens farà colpillar una mica, però com que ho fan també, el que servirà és perquè reflexionem una mica. Molt bé, benvinguts, i quatre, dues i més, molt bon Nadal. Sí, l'obra es tracta de Veus de l'exili, fet amb trossos de poemes, de poetes catalans que es van veure obligats a marxar. Per això, també, en els moments que vivim, doncs, és per recordar a tota aquella gent que abans que nosaltres van lluitar pel nostre país i per la nostra llengua. I els hi hem d'agrair. Vinga. Josep. 23 de desembre del 1931. Falten dos dies perquè arribi un dels Nadals més tristos que es recorden a Catalunya. La guerra, definitivament, està perduda. L'Exèrcit Popular de la República està desfet després de la derrota a la Batalla de l'Ebre. La República, la Generalitat, la democràcia i la llibertat tenen les hores comptades. Tot i els intents de la premsa i la ràdio per aixecar la moral, la majoria de la població ja només espera l'arribada dels franquistes. Paral·lelament, comença l'exili més traumàtic de la nostra història. El 26 de gener del 1939, la derrota de Barcelona escenifica el final d'una etapa. L'èxode de milers de catalans i de persones d'arreu de l'Estat que havien arribat a Catalunya amb l'avanç de la guerra agafa dimensions tràgiques. La població civil que va passar la frontera francesa a partir del 28 de gener es va trobar amb el terror, ja que les autoritats franceses no volien tenir al seu país individus políticament perillosos. Gairebé mig milió de persones van creuar la frontera amb França els dos primers mesos del 1939. La gran majoria van ser enviats a camps de concentració. El record dels que hi van malviure és desolador. Unes dues terceres parts del total van tornar a Espanya, una quarta part es quedà a França i la resta emigrar cap a altres països. I un dia estava en un cafè de la travessera de les Corts, davant d'un home increïble. Jo estava davant seu com qui està contemplant un d'aquells déus antics, que són unes imatges fantàstiques d'irascibilitat i de tendresa, de geni, de sensibilitat. Era Joan Oliver, en Pere IV. El vaig pescar ja una mica bastant gran, amb el cabell blanc i llarg. Una veu profunda. Jo li vaig anar a demanar de musicar un dels poemes que jo penso que són dels documents. I és una paraula estranya, es parla de poesia. Però jo no li va ser d'aquells vells republicans en el seu temps jove, que havien atravessat l'absurda ratlla de la frontera, perseguits pel feixisme, sabent que s'anaven a un camp de concentració a França, i sabent que allò seguiria segurament encara més camps de concentració, com per molts així va ser. Sabent i tenint el sentiment, injust segurament, donar les circumstàncies de que no havien defensat bé la seva terra, el seu país. I en Pere IV, en Joan Oliver, va escriure aquell mateix dia aquest poema. Ens ha deixat un document extraordinari. Penso que durant tants anys, per tant segles, tants milions i milions de persones dirien aquestes paraules, potser si les haguessin sabut trobar, els sentiments segur que eren els mateixos. De Joan Oliver, Corrandes d'exigir.
Sense dir res. Mentre la lluna feia el ple, una nit de lluna plena, tramuntara amb la carena, sense dir res. Mentre la lluna feia el ple. Companys, quants companys vam deixar? Plena, tramuntara amb la carena, sense dir res, mentre la lluna feia el ple.
darrer full del llibre de maternitat d'Elna. I un devessall d'emocions m'han fet recordar de tu. T'havia sentit parlar del camp d'Argelers, del camí dur i feixuc. Encara sento l'escalf a la pell. Aquelles tardes que passava amb el pis menut a l'Eixample, mentre tu, asseguda en una cadira de boga, pelaves creïlles, mentre en relataves la vivència més dura de la teva vida. Era un dia de febrer de 1940 i feia molt de fred. Recordo tenir les mans ben plenes de panellons. Ves tu quines coses. Havien fet un llarg camí. Havien fet un llarg camí des del poble. Primer, amb una tartana. Allà hi van posar 4 estris de cuina i un matalàs. Aquell matalàs que havíem concebut a la que seria la teva mare. I ara, aquella nena que amb prou feines aixecava 3 pams de terra, quin futur tan incert que li oferíem. Vam anar cap a França. Vam creuar la frontera de nit i només se sentien els mussols i les passes dels que fugíem. Van ser uns dies que van passar molta gana. Només podien menjar rosegolls de passet o una mica de sopa de farigola. I llavors, traspassada la frontera, com t'ho hauria de dir? Aquelles imatges, aquell alé, alé, alé! Els gendarmes i aquells vigilants senegalesos a dalt d'aquells cavalls i aquell filferro de punxes que ho envoltava tot. I el fred, aquell fred, aquell fred que se te clavava com un punyal a dins l'ànima. Penso que és per això que no m'agrada el fred. I llavors, jo no sabia que estava encinta. L'avi va tornar a l'any 39. Es va haver d'amagar unes quantes vegades, perquè l'avi era anarquista i fou membre actiu de la CNT. Però llavors va passar el miracle. I dic miracle perquè en una nit de mort, de petons, tendres carícies, vam concebre el que és el teu oncle. I ell va poder néixer a la maternitat d'Elna. Però bé, això ja són figues d'un altre paner. I com si et transmutessis, àvia, continuaves pelant creïlles per la truita del sopar. I jo no em puc imaginar tant de dolor, tanta misèria, tanta por, tanta mort. És ben bé que la realitat supera la ficció, però jo em quedo amb el vostre llegat. Sí, amb el vostre llegat. Camina, camina sempre endavant i camina sense por. Com a cavalls desbocats en trista cavalcada, els estels fan corrua enllà del firmament. Són espurnes flotants de crinera irisada i quan fugen gemeguen un xiscle de turment.
La nit és silenciosa. Només a estones sou el picamic dels nostres artillers. Vigila l'esguard. Els ulls són com a fones que guanyen les distàncies en no res. I allà dels cims, la boira és tan espessa que tot ens sembla que sigui un altre món. I voldries llavors que la nit morís de pressa, de tan buit com és tot el teu entorn. I agafes el fusell quan ets a la trinxera, és ton millor amic i és el millor company. Cap aire d'enyorn ni volva de quimera et destorba la pau del teu afany. Però que voldries només arrecerar-te en l'escalf amorós del llit nuncial, però el llit d'aquí és l'arleva, i en despertar-te et trobes en uns braços de metall. La nit, al front, és curta de gambades. I tots són ombres que mai no tenen son. Venen i van i tornen ben desembrassades del neguit que ens volta i ens confon. És l'hora greu de dolces recordances i dels amors llunyans marcits en nostre pit. L'hora que ve prenyada d'esperances en l'alba que vindrà quan mori aquesta nit. Alba esplendent de goig i de victòria feta de sang, de llàgrimes i de glòria. El tren ja no es veu. Han quedat a les andanes de l'estació totes les dones. On diria que el món ha perdut les baranes i que s'ha estimbat la pena i l'alegria. Ells marxen cap a temudes distàncies de morts verticals, de plom, ferotge de ressonàncies i d'apocalipsi d'hospitals. Poques, molt poques han plorat. A voltes estigué a punt de trair-les un sanglot que prompte fou ofegat per una rialla absurda del tot. Són les germanes, les esposes, les mares, les del llavi que vol i cor que no sap, les del pit madur i mans no avares, les de faldes profundes i el mocador al cap. La mateixa absurda, pobra gària de ramat perdut en la muntanya les ajunta sobre el brut paviment. Són la muda pregària d'ànima i entranya. Romanen immòbils com en un fris esculpit amb pedra nocturna de silenci gris i de cendra d'urna. Tenen agonies de colom en llurs cares marcides. Campanes de boira es gronxen del seu ruix. Gèlides llums les ronden com feres amansides i esquelles de llàgrimes pesen dels seus ulls. La ciutat la reclama amb el seu febril tumulte, amb la taula escassa de pa, amb les nits de sirenes ocultes i un ocell mort a la mà. I se n'hi van
a poc, totes juntes, ajudant-se en la passa, sostenint-se el cos, arrossegant un llast de preguntes i esperances, i trepitgen del dia les últimes flors. Són les germanes, les esposes, les mares, les del llavi que vol i cor que no sap, les del pit madur i mans no avares, les de faldes profundes i el mocador al cap. El burgo de Osma, Horta, Usost, Nan Claris de Oca. Ferrumbriano, La Cochuela, Ainsa, Jaca, Cudillero, Llanes, Llevant, Pollença, La Isleta. Misèria, mort, els camps de concentració. En Nuremberg se castiga a las mujeres que van al lecho con un hombre que no sea de raza aria. El hombre crece y tambores redoblan con fuerza. ¡Oh, Dios mío! ¡Ya lo han decidido! Y vendrán aquí. Mamá, dame la llave, que no ocurre nada grave. Y el sol resplandece como siempre. El hombre crece y tambores redoblan con fuerza. ¡Oh, Dios mío! ¡Ya lo han decidido! Y vendrán aquí. María Sander, vas a perder a tu hombre. Aunque se tiñe el cabello, le delatas una herida. El hombre crece y tambores redoblan con fuerza. ¡Oh, Dios mío! ¡Ya lo han decidido! ¡Y vendrán aquí! Le cortaron el cabello un bello día y le pusieron un cartel al cuello y una camisa. Ríe la gente y ella, nada. La sangre sube en los suburbios y el asesino está aquí. Dios del cielo, el que ojos tenga y vea, ha comprendido lo que aquí nos sucederá. El camp era un glob de nit, lluny de tot i entre carenes. La Carme s'està morint. El seu plany
es perd per sempre. El camp era un glob de nit, el nord fum vers el sud cendres. Així no vull morir lluny dels prats i les arbredes. La coloma que la sent a poc s'hi arrossega. Diu, mentre l'estreny ben fort, dolços mots a cau d'orella. El camp era un glob de nit, lluny de tot i entre cadenes. Lluny de tot i entre cadenes, lluny, lluny. Futur, dius? Aquí només hi ha misèria. L'única sortida és l'amor. Calleu, calleu! Mireu al mar, la zona. Són la llibertat. Llibertat, on és? Llibertat, on ets? Llibertat, on ets? Llibertat, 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 on és? Des d'Argelers et somio, terra estimada. Somio el maretí de la teva vall. Aquí és tardor i el vent traïdor s'endú dels arbres secs les fulles sense vida. El meu pensament obre en el meu cor el record de millors dies. Qui vol tancar la porta a un mal somort que té la branca morta
però que encara raja sang la ferida. Pàtria de llum, l'enyoro, l'escalfor de les teves valls, la frescor dels cims de les teves muntanyes. Això són bocins de vida. Terra estimada, tu ets la meva mare, la meva amiga, la meva germana. Tu ets la terra catalana. Tot és fred a l'entorn del jardí. Fred groc que puja de la terra. Fred blau que cau per entre els núvols. Fred roig que ve dels coàguls de sang. Els girassols han tremolat de tant silenci i han obert llurs ulls gegants quan l'alba boatada de boira ha conduït uns homes a la mort. Ara cerquen de bades la pietat del vent per esborrar del to de l'eco de la fusellada. El matí serà llarg perquè el sol s'amaga. El fred fixa l'angoixa de la immobilitat. La sentor del crim s'eleva del bosc veí i vibren les filferrades com un nervi ferit fins allà on l'aire és flonjo i bruixíssim. I els girassols tremolen encara més ara que el camí es gela a l'ombra dels morts. Qui ha convertit el món en una closca buida? Per què l'espai és absent sobre les lloses grises? No hi ha ningú per plorar. No hi ha ningú per odiar. Uns homes han estat assassinats. A la resplendor de la carn sacrificada, els girassols han retrobat la força per a girar lents sobre llurs tiges. Els ulls gegants miren, ploren, odien. Geranis, florits de plor, criden per les pollancredes. El cel, delira de blau, l'aire té nom de guerra. Ales d'un país estrany planen damunt les carenes i projecten ombres d'odi al llarg de la carretera. Del mar arriba un adéu, adéu de barques de vela sense timó. Els timoners dormen dins les aigües verdes. Els ulls absents d'espant, l'alè penjat de la serra. La caravana fa via fugint de les ales negres. Barracs de son i d'angúnia pensen en les llars desfetes i l'èxode és el preludi de crits, de plors i de queixes. La caravana fa via per llarg de la carretera. Després el destí dirà si el parèntesi o la treva. Sabia que el silenci pogués de sobte obrir-se fins al centre arrasat dels camins.
El Lluís surt caminant. Caliència. Tots un sol pla. Ve a cercar l'esperança. Entra. L'home. Espera, espera. L'abisme. El cel es correrà. El seu pla. Vendran les mares mortes. Sal. Per també fer-ne un pla. Que d'elles ve a constrenya les coses falses. Del temple ple. Dels rostres vivents. Portant els quatre vins. Això de les Deus de l'Exili ha sigut un projecte que ho va començar la Júlia Baral i ens va... Aquesta d'aquí. Ella va escollir tots els textos i ha escollit tots són poemes de poetes catalans i Bertolt Brecht també s'ha introduït per aquí perquè... Producció pròpia de la Carri i d'ella també i bueno, crec que s'ha entès bé el... La idea són totes aquelles persones que suposo que per l'edat que tenim tots o tenim algun parent, un avi, un pare, un tiet, alguna persona que va patir la guerra, si no la d'Espanya, en el meu cas el meu pare també estava en la Segona Guerra Mundial. Vull dir que el problema era això, la gent que tenia que fugir i que continua fugint ara mateix, que va a altres llocs i que no, ningú li va a cas, per a cap de concentració i allí vas a morir igual que... o pitjor que estaves aquí, no? Com en el Gilé i tota aquesta història. Si teniu alguna pregunta sobre el muntatge o teniu alguna pregunta o alguna anècdota que explicar si sobre... Exacte, no? Jo abans de la cançó parla amb vosaltres, per mi el muntatge és molt especial. El meu avi, el Joan, va estar al camp dels Gelers. I pensar que fugia cap a França, no, se'l va anar d'un camp de concentració a Sòria i allà va estar pigant pedra pel Valle de los Jaios. Llavors, quan jo vaig posar aquesta idea de company, s'havia remunt d'una pregunta. Per tant, m'ho donava les gràcies. Perquè igual a dir una cosa, que la primera versió, la persona que va fer la Montse Sarcós o va fer la Natàlia, que en aquesta ocasió no pot ser per qüestions personals, gràcies a Natàlia per fer el peu. Ja està. Mira, sisplau, que tu també fins a vos de l'exili. I tant, Natàlia. Cap aquí, Natàlia. Cap aquí.
persones i amb altres barris. I amb aquest espai tan preciós. No? I amb aquest espai tan preciós. I el que són casualitats de la vida. La Júlia i jo ens vam conèixer quan fa Júlia el que porta... 6 anys. 6 anys. Val? El meu avi Joan i el seu avi Joan varen estar tots dos tancats al camp de concentració d'Argelers. No es coneixien, evidentment que no, no es coneixien, però les seves netes sí que s'han conegut. Yeah. I això és molt maco. Jo penso que estan molt orgullosos. Sí, també s'ha de fer. Sí. Voleu explicar alguna cosa? Algú vol fer una pregunta o explicar una història? Si té allò que treure alguna cosa d'aquí dintre, que va bé de tant en tant. Ganes de compartir. Compartir. Perdó, jo volia dir una cosa que no sé si s'ha dient o no, però bueno, jo soc catalana vinguda, si no nascuda, però ja fa molts anys que estic aquí i jo vaig néixer després de la guerra, però el meu pare, per ser soldat, no per qüestions polítiques, li va tocar a l'altre banc. I tenia un tio que també era, ja devia ser per la, a prop de la batalla de l'Ebre, una cosa d'aquesta. I ho van agafar presoner als republicans, els que volien la república. I ell va dir que mai ha sigut tan ben, tractat com ho havien... com havia sigut ell, que bueno, havia estat ferit i li faltava més peu, però ho van atendre molt bé i res de coses estranyes. O sigui, que va dir que estava molt content i després ho van deixar. I aquesta és l'anècdota que jo tinc d'aquella època del 21, que li va passar això. Gràcies. Ai, que bé, gràcies per compartir. Ai, sí, que és molt maco compartir. Ningú vol compartir alguna cosa més? Es vol compartir? Jo vaig néixer el novembre del 95. O sigui que vaig agafar tota la guerra sempre amb un bebè. Però tinc una memòria que tinc unes imatges gravades, I quan surten aquestes files de gent cap a l'exili, doncs jo me'n recordo la meva mare, que va poder seguir el meu pare amb les dues nenes, i va venir el capità i li va dir al meu pare que havia sigut escrivent, que no havia agafat un fusell, i va dir, però tu per què marxes? Jo soc republicà, diu, torna't a casa teva que no passarà res. I per sort no vam anar a parar gèries, però recordo que em veig aquells camins amb les criatures així, el veig, però com si fos allà dintre, que va ser dur. Gràcies, Maria. Gràcies. Sabia que es convidava per les teves festes de Sants, abans va quedar anar a tot. Bé, abans de la mateixa cosa, jo també havia vingut al públic que ha vingut a dir-me que s'ha desplaçat també. Ho és la Sandra Pujol. Molt bé, Sandra. La Rosa. La Gemma, que ens ha vingut al Vallès. Al Vallès, tenim gent de tot. Col·lectiu, que ens ha vingut també d'allà, de la Polina de Codines, vinga. Gràcies per fer l'esforç de venir a veure'ns. Que per nosaltres sabeu que és molt important perquè compartim moltes coses a nivell de creació.
I quin goig veure això ple. Ara serem sincers, la pròxima, quan hem vist que això serà omplint, perquè, i omplint, no teníem nervis, teníem el següent. Però gràcies per acompanyar-nos, per voler, i esperem que hi hagi un Covid i que l'hagi convidat a reflexionar i a... Sobretot a reflexionar sobre el que va passar i el que no tindria que tornar a passar mai més i està passant constantment, que passa constantment. I repetirà i tornarà a repetir, perquè és sempre passa. Estem en moments molt complicats. Però si tu llegeixes històricament, sempre. Sempre ha sigut complicat, però va bé fer memòria històrica, perquè a vegades ens oblidem del que havia passat. I en aquest país en el que vivim, en què les forces de la dreta tornen a sortir amb força, crec que cal recordar la nostra història i el nostre petit país. Sempre en lluita i defensem la nostra llengua, que és molt nostra, i no la podem perdre perquè és la nostra identitat. Jo crec que quan us vaig veure vaig pensar, això s'ha d'expandir, no tan sols aquí, sinó donar-ho a conèixer a altres llocs, perquè cal, en aquests moments que ens toca viure, fer i recordar la veu dels que van lluitar per al nostre país i que ja no hi són. Moltes gràcies perquè heu estat sensacionals, jo ja ho sabia, perquè jo us ho havia vist. I estic molt contenta de que hàgiu pogut fer aquest muntatge i us dono les gràcies. Ara jo. Estava formidable. Igual que la primera vegada que vam veure que vam quedar entusiasmats. Fa molts anys podeu fer coses tan boniques. Sou un grup fantàstic, de veritat. I també moltes gràcies a tota la gent que ha vingut, que potser hauríem d'explicar una mica, que som un grup de poetes, que ens diem Aura Poètica i Musical, i que expandim la veu dels poetes. Ens trobem una vegada al mes. Ja tenim el programa de l'any que ve. I és donar a conèixer poesia, història, perquè aquí ve gent molt diversa i es dona gust perquè no hi ha gaires llocs a Barcelona on es pugui sentir la veu dels poetes. I aquí donem pas als poetes, als músics, als escriptors. El mes passat van vindre dos escriptors de novel·la negra que van ser sensacionals i també eren poetes. Vull dir que d'alguna manera donem sortida a la nostra cultura catalana, que ho hem de fer. I sobretot en els moments en què estem vivint hem de defensar el nostre. No ho oblidem, no podem perdre la nostra identitat.